Però això és una mica paradoxal, perquè jo crec, des del meu punt de vista, veig que el que són les xarxes socials, el perfil que mostra de la persona, moltes vegades no s'adiu al 100% amb la manera de fer d'aquella persona, per exemple, en el treball. Clar, però és No? que pensa, aviam, Per tant, no, potser aviam, no les hauríem xarxes... d'associar el perfil de Facebook amb la persona en si, no? Bueno, però moltes vegades quan algú recluta un contracte, un empleat, vol saber més enllà. O sigui, és a dir, si tu tens unes preferències, doncs, no sé, musicals o sexuals o Sí. determinades, potser això indica un determinat tipus de caràcter. I en una societat, diguéssim, lliure i capitalista occidental, doncs les empreses privades són molt lliures de contractar a qui més els hi convingui. Per tant, si no, si a un empresari no li ve de gust contractar doncs, fanàtics del heavy metal o persones que porten piercings o que porten tanga, per dir-te alguna cosa, doncs és molt lliure de fer-ho. Llavors, si tu has sortit a la teva xarxa social amb una foto amb un piercing i amb tanga o amb una samarreta d'ACDC, i a més has comès l'error de fer-ho públic o de fer-te amic d'algú que no és un amic en realitat, sinó que és un conegut, perquè aquí s'ha de distingir molt entre els amics i els coneguts i els saludats. Vull dir que, Exacte, aquí evidentment, les xarxes s'ha socials perdut una mica la paraula amic. han devaluat absolutament l'amistat, no? Sí. I bueno, llavors, si tu has comès l'error de fer allò públic, doncs atenta a les conseqüències. Hem de ser molt conscients de que quan estem participant, intervenint en aquest tipus de plataformes, estem construint la nostra pròpia identitat digital. I igual que nosaltres podem tenir, doncs, bueno, doncs, tu pots dir, doncs, no sé, jo vaig amb aquesta americana en comptes d'anar amb una caçadora de cuir, doncs perquè el tipus de gent amb el que em vaig relacionar avui, o amb el que m'he estat relacionant aquesta tarda, doncs aprecia que vagi amb americana i no amb xupa de cuero. Però el fet aquest, ets tu el que construeix la teva pròpia identitat. Igual que amb el món físic, amb el món real, bueno, amb el món real està molt mal dit perquè Facebook és Sí, tan real com el món de veritat, no? exacte. Però amb el món físic, tu ets curós amb si et pentines o no et pentines, o si t'afaites o no t'afaites, doncs amb una xarxa social has de tenir la mateixa cura. I, bueno, llavors, doncs has de tenir presents aquestes coses. Tu pots ser que amb els teus amics et desmadris, però ho fas amb els teus amics i amb la confiança de que els teus amics no anirà més enllà del lloc on Que esteu. el problema és que perdries la consciència de que allò que estàs fent, si llavors ho exhibeixes, ho veurà gent que no només són els teus amics, Clar, no? sí, aquí hi ha Per dues tant, el coses. problema és aquest, no? El problema, Simplement. no, el problema és absolutament aquest, és controlar qui és el teu cercle, la teva xarxa. El que no pots fer és competir per veure si tens més amics que l'altre i al mateix temps pretendre que les coses que els expliquis a aquests amics siguin privades, perquè un li explicarà a un altre. Clar. A més, és cert que aquestes plataformes són tan potents que en realitat no són fàcils de configurar i moltes vegades tu et penses que allò no ho és o està veient la teva família i no ho està veient la teva família i els amics de la teva família. Això es propaga exponencialment i acabes tenint una comunitat Clar. de segon o de tercer nivell amb la qual hi ha milers de persones, a la pràctica totalitat de les quals no coneixes i no saps. Poden ser, doncs, gent amb la qual acabis tenint Clar, relació, poden clar. ser enemics teus. Sí. S'ha de ser molt prudent. Jo, per exemple, tinc activitat personal nul·la a les xarxes socials, perquè jo, malgrat que doncs haig de conèixer aquest tipus de plataformes molt bé per la meva feina i que em resulten molt útils per la meva feina, les faig servir pràcticament de forma exclusiva com a eina professional. Però jo és que crec que la meva vida particular no és tan interessant com per anar-les Val. bombant. I tu creus que tu dius que s'autoregularà? Tu creus que sí que s'autoregularà o és que potser veurem d'aquí uns anys classes de com hem d'utilitzar el Bueno, és Facebook? que ja n'hi ha. Clar, i jo crec que és, i fins i tot crec que és molt recomanable. Ensenyarem a les escoles Crec que és el molt Facebook, recomanable. com utilitzar el Facebook? De fet, sí, no, no, és que ja s'està ensenyant, però el que és fotut, per dir-ho no d'una altra cosa, és que qui ho està ensenyant és la policia, són els Mossos d'Esquadra els que estan ensenyant amb els nostres estudiants quins són els riscos Potser no són de els fer més servir. adequats, potser Bueno, que... però això indica fins a quin grau es poden Però arribar a clar, complicar les coses. sembla, si ho ha d'ensenyar la policia i no són els mestres o els pares, que potser haurien de... Sí, Clar, però els pares també... potser ara de moment Però... ho tenen una mica obert alguns d'això No, de no, és que Facebook. clar, és això. Tant, diguéssim, que els mestres i els pares, alguns mestres i la majoria Clar. dels pares, van molt pel darrere dels seus fills en quant a Sí, són al coneixement. revés, que els fills han d'ensenyar els pares en aquest Sí, sentit. clar, i llavors hi ha un factor d'inconsciència, no? També, que les coses que no coneixes, doncs no ets conscient
de com es poden arribar a complicar. I s'ha de combinar les dues coses, és a dir, el coneixement de la tecnologia i la consciència de les conseqüències que pot tenir això a la vida pràctica. No? Molt bé. Vull dir que són eines realment potents, sí, sí, però s'han d'utilitzar amb cura i amb prudència. I jo, en general, amb la tecnologia sempre recomano prudència i no deixar-se portar per l'última novetat i per l'última funció. O sigui, el fet de que es pugui fer, de que tècnicament sigui possible fer una cosa, no vol dir que sigui necessàriament correcte fer-la. Uh-huh. I aquesta és una mica la meva actitud davant de totes aquestes coses de les que estem parlant. Perfecte, doncs acabem amb aquest missatge de prudència que ens fa l'Albert Cuestas. Gràcies per haver vingut aquesta nit i seguirem atents al teu llarg recorregut, que esperem que sigui, tant a la llista Cardedeu com a tots els mitjans dels que participes. Moltes gràcies i fins la propera. Bona nit, nosaltres tornem la setmana que ve. Que vagi bé.